Aquest divendres passat es va celebrar a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova i la Geltrú la 5a edició de la Festa de Cultura amb el lliurament dels reconeixements culturals Collita 2017 que atorga l'Institut d'Estudis Penedesencs. Entre els guardonats hi havia el vilafranquí Xavier Bayer, que va ser reconegut amb el Premi Emili Giral de Recerca per la seva dedicació a l'estudi i divulgació de la natura penedesenca, amb especial atenció a l'ornitologia i el coneixement i difusió del Parc del Foix. La resta de guardons van ser per Antoni Pineda, soci fundador del grup d'estudis covellencs Amics del Castell, que va rebre el Premi Teresa Besora de Promoció i Divulgació Cultural. El Premi Santiago Rossinyol de les Arts va anar a parar a l'Escola Municipal d'Art i Dissenys de Vilanova i la Geltrú. I finalment, el Pau Casals, a la trajectòria i compromís cultural, va ser per l'Associació d'Amics de l'Orga del Vendrell. El president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Albert Tubau, comentava que els guardons són una excel·lent representació del món cultural del Penedès. Són persones i entitats, seran dues persones i dues entitats, perquè són premis que es donen tant a persones com a entitats. Tenen la doble condició de que, per una banda, són molt representatives d'arreu del territori, o sigui, hi ha gent i entitats del Baix Penedès, del Penedès, del Garraf, i a més que pleguen àmbits també molt diversos. Tenim gent vinculada al món de l'art, al món de la música, al món de la investigació històrica, i per tant creiem que el jurat aquí també la va encertar molt de tenir que sigui una representació molt interessant d'aquest món cultural. Els guanyadors van rebre l'escultura Dona Fulla de l'escultor Xavier Cuenca, a més d'un diploma commemoratiu i un passaport de l'associació La Carretera del Vi. Aquesta 5a edició de la Festa de la Cultura va comptar amb la presència de diverses autoritats del territori de la Vegueria Penedès. Per Tubau, aquest suport institucional, també des del territori, és una mostra de la consolidació dels premis. Bé, jo crec modestament que sí, que a hores d'ara són uns premis que ja s'han anat consolidant, que hem intentat que tinguin un cert renom, que hem tingut el suport de les administracions, des de la Generalitat fins als ajuntaments del Penedès, que hi ha implicació de moltes entitats, de moltes associacions, moltes corporacions. Avui aquí hi ha molts alcaldes, moltes alcaldesses, molts diputats, regidors, regidores d'arreu del Penedès. Per tant, vol dir que tenen com a referent que aquest és un acte avui important per a la cultura en aquest territori. La festa va ser amenitzada per diferents actuacions musicals amb els grups Contravento, Quartet Maricel i Persifae Quintet de l'Escola i Conservatori Municipal de Música Mestre Montserrat de Vilanova i el grup Vinguis Gospel Project. Aquesta edició de la Festa de la Cultura de l'Institut d'Estudis Penedesencs coincidia amb la mateixa setmana que l'Institut commemorava el seu 40è aniversari.